Tot citant Sant Mateu 3:24. 3:24, el que vols saber, quan ho vols saber. Amén. Comença així. I el Procicat digué: a partir d'avui s'ha d'estar en silenci el transport públic per evitar propagar la Covid. Que Argimon sigui amb vosaltres. I en el vostre Covid. Sí. Aquí té la seva tapa d'hòsties amb salsa brava i el seu calç amb vi de missa. Que vagi de gust. Sí, hem adaptat el nostre negoci per tal de complir amb tots els criteris propis d'un centre religiós. Hem canviat la barra per un altar. Els clients ja no deixen propina, sinó que passem el raspall al final de cada servei. I en lloc de cambrer, els clients ara criden... Mare, una aigua beneïda, quan pugui. Em reclamen. Us escoltem, senyor. És que no sé què sento. No sé si és admiració o si és enamorament, no ho sé. Hòstia, Sandra. T'ho juro que me'l trauré del cap. T'ho juro. Sé que no té cap sentit el que em passa, però necessito temps. Temps per què? Per aclarir-me. Vull estar amb tu, Bruno, creu-me. Però és que ara mateix et faria mal i no t'ho mereixes. Te veig així... Jovencito, guay, o sea, con una edad madurito, pero guay. Perdona. Què fa l'Estefi ara? Té aquí tota la família. Tens parella? Sí. Estàs casat? Sí, i tinc 3 fills. Conye. Ah, o sea, sí. No estàs llibre. No. La Marta és l'esdeveniment per excel·lència de l'any a Catalunya. Aquest titular crec que... és una cosa fantàstica, que a més, fora de Catalunya la coneixen, eh? Y es un ejemplo, no solamente nacional, creo que puedo hablar en virtud de lo internacional también, en virtud y en el uso de lo internacional, porque he tenido la suerte de trabajar en otros muchos países y puedo decir que el ejemplo de TV3 con la Marató es un ejemplo mundial.